És el moment al matí, la mare que el va parir, de saludar l'home al carrer del nostre programa, el David Checa. Hola, David, què tal? Hola, família, bon dia, què tal? Hola, què dius? Com esteu? Molt bé. Molt bé. Què has anat a buscar al carrer aquesta setmana, David? Doncs he anat a veure si la gent sap els refranys, tant en català o en castellà. Aleshores, la dinàmica és la següent. Els he proposat 3 nivells de refranys perquè ells els continuïn. He fet a l'inici del refrany i ells l'han d'acabar. Vale. En aquesta setmana veurem el nivell 1 i el 2. I la setmana que ve, doncs, el 3. Vale. El nivell difícil. Molt bé. Aquest és el fàcil, hauria d'anar bé. Pel fàcil, sí, tu has dit, hauria. Hauria d'anar bé. Vale, perfecte, és una espècie de concurs, vale, on no guanyes res, estàs d'acord? Sense problemes. Primer refrany, del nivell 1. Hi ha més dies que... Oh, sí, no me'n recordo. Pans? No. Hi ha més dies que... Setmanes. No. Que peixos en el mar, diria que és. Plantes en aquest jardí. Paraules. Canits. Hi ha més dies que llonganisses. Pues no l'havia sentit a la meva vida. No l'havia sentit No mai. l'havia sentit mai. Primer nivell en castellà. En casa de Herrero Se come Ferrero. Hay mucho petardero. hay mucho... Petardero. Pues bastant malament, eh? Bueno, sense problemes. En casa de Herrero... Absurd, no le mires el cordero o algo així. Cuchillo de palo. Hombre. Ai, era cuchara, bueno. Era una... Ja, És que jo sóc una mica més agressiva, llavors cuchillo, saps? Claro. Cuchara de palo. Aquest sí. Vale. Segon nivell en català. Si vols estar ben servit... És que és molt difícil, pensava que seria més fàcil. Estan ben servit, mama de pit. Podria ser perfectament, eh? Vale, sí, no? Sí, però no és. Ja ho sé, evidentment, però si vols estar ben servit... Una truita i el llit. Mira, bona. Si vols estar ben servit, T'has de fer al llit. fes-te tu... Fes-te tu mateix al llit. Ah, correcte, ho han encertat sense cap pista, tio, espectacular, molt bé. Segon nivell de castellà. A caballo regalado. No le mires el dentado. Quin professional, del refranero. al principi. No li mires el dentado. No le mires el dentado. Vamos! No le mires el dentado, aquest sí. Vale. Ai, merda, que aquesta... No le... Espera. Sí? Vale, vas bé? Caballo regalado. No le... No le... No le mires... El... No le mires... El dentado. Molt bé, ho has encertat, sense absolutament cap pista. Enhorabona, ets una crac, no? Bueno, Déu-n'hi-do el nivellet, Però ja s'ha vist en castellà molt millor, eh? Sí, és veritat. Però a mi em 25%. sorprèn la gent que és capaç de començar-lo i no acabar-lo. O sigui, o et surt o no et surt. Clar, no et quedes a mitja. Saps? Sí. Perquè, bueno... Però en aquest cas el comença el David. Sí, bueno, clar, això sí. Hi ha propostes Vosaltres us el interessants. sabíeu, aquest? Ah, sí, aquest sí. Aquest sí. Potser la setmana que ve no ens el sabem, eh? Ja ho veurem. Si és el nivell 3, Ai. no ho sé. Eren molt bàsics. Fins la setmana que ve, David. Gràcies, adéu. Al matí la mare que el va parir a Flashback amb Carles Pérez.